Som-hi amb la meteo. Esclat de la primavera a Catalunya. Arriba el millor dia de la setmana. El vent que ja comença a anar de baixada als ports, als dos extrems de Catalunya, encara amb algunes ventades de 70 km per hora a les Terres de l'Ebre. També bona tramuntana que encara fa a l'Escala, amb ràfegues que han arribat fins als 79 km per hora a la Roca Maura de l'Estartit o fins als 126 km per hora cap a Portbou. Poca cosa comparat amb els últims dies, però encara aquestes ventades que de mica en mica van de baixada i aquest paisatge que veiem que és 100% de l'Empordà, amb la mar alterada, picada per aquesta tramuntana i de fons podem veure el Canigó ben nevat i vestit de blanc. Un esclat de la primavera que s'escenificarà aquesta setmana precisament perquè el divendres 20 arribarà oficialment la primavera astronòmica i també perquè podem veure aquests camps verds florits de Palau-sator amb un dia que ha estat esplèndid, assolellat i també amb aquesta visibilitat excel·lent, que ha estat l'altre tret característic d'aquesta jornada que ens permet veure el Pirineu Oriental tot ben nevat. També podem veure aquesta visibilitat ben bona des de la seu de Lleida, en aquest cas veiem el Pirineu nevat del sector occidental, en una nit que ha estat força freda, amb mínimes de 3 graus a la capital de comarca i de província i també amb algunes gelades, fins i tot en algunes raconades o pobles de Ponent, com per exemple Artesa de Segre, a Mollerussa o també cap a Balaguer. A continuació, mapa isobàric marcat per la retirada d'aquesta borrasca Samuel cap a Sicília o al nord d'Àfrica, borrasca, per cert, que ens va deixar les grans ventades i tramuntana d'aquest cap de setmana, i fixeu-vos com a mitjans de la setmana vinent, d'aquesta setmana, a partir del dimecres i del dijous, apareix aquest sistema de baixes pressions cap a l'Atlàntic que podria ser de força extensió i d'impacte i que podria rebre el nom de borrasca Taris, que en aquest cas afectaria en un primer pla a les Canàries, però després, a partir del cap de setmana, el flux humit de llevant podria deixar també un augment de la nuvolositat i de la inestabilitat aquí a Catalunya. Ho podem veure tot plegat en el mapa de la previsió del temps per aquest dimarts, que ens anuncia un dia tranquil i esplèndid a Catalunya. Segurament serà el millor dia de la setmana amb sol i mosques a Catalunya. Amb el permís d'algunes boirines que es podrien formar a primera hora del matí a Trenc d'Alba cap a les planes, fondalades i les valls que s'aixecaran ràpidament a primera hora, tan bon punt el sol l'escalfi i per tant predomini del sol tot el dia amb poca o gens de nuvolositat. Vent feble que serà de component marítim, aquest vent feble que serà inferior a 30 km per hora i que per tant passarà totalment desapercebut, i temperatura que pujarà tant la màxima com la mínima, especialment al Pirineu, més de 10 graus a punts de l'alta muntanya, i també podria quedar un pèl més frenada la temperatura a la costa per aquesta influència marítima, que ja sabeu que en aquesta època de l'any el mar Mediterrani està força fred després de tots els mesos de l'hivern. Per tant, màximes que podran enfilar-se fins als 20 graus a molts pobles i ciutats, ambient agradable, amb regust primaveral, i pel que fa a l'abans de previsió els pròxims dies, dimecres encara com a novetat tindrem un augment dels núvols baixos que vindran de mar cap a terra, que fins i tot podrien descarregar alguna pluja escassa, feble i local cap al nord-est de Catalunya i cap a la zona dels ports, ben poca cosa en conjunt, un cel variable, mig ennuvolat per aquests núvols baixos, temperatura que si fa no fa presentarà poques variacions o pot començar a recular una miqueta per aquest flux marítim de llevant, tot i així encara tindrem anticicló a les capes altes de l'atmosfera i per tant serà un llevant estèril. I dijous també de molta bonança, amb alguns núvols inofensius cap a l'interior i al Pirineu, més clarianes a la costa, temperatures sense canvis destacables, i divendres de més bonança, amb sol gairebé tot el dia i amb el permís de l'arribada de les primeres bandes de núvols prims que vindran d'oest cap a est i que començaran a entrar per al sud de Catalunya. Tot plegat amb aquest cap de setmana que ja pot ser una mica més insegur per l'aproximació d'aquesta borrasca Taris que tindrem a l'Atlàntic i per al debilitament de l'anticicló. Aquesta seqüència atmosfèrica pot comportar un temps més insegur tant dissabte com diumenge, amb un augment de la nuvolositat i fins i tot amb les primeres pluges disperses de cara a diumenge, perquè estarem pendents d'un possible episodi de pluges que arribaria entre el 22 i el 24 de març. Encara queden molts dies i per tant ho haurem d'anar concretant des del temps del nacional.cat. El que sí que està garantit és una baixada de la temperatura per al cap de setmana que refrescarà novament l'ambient a Catalunya, coincidint amb l'entrada de la primavera. Ja acabem amb aquestes últimes imatges que reflecteixen les pluges abundants que han tingut aquest primer tram del 2026 i són els caus del Guitar, que ja tornen a rajar en aquesta zona de Terrassa, la cota 460. És una cavitat subterrània que funciona de manera que quan plou molt, més o menys uns 200 litres, 150 litres en 1 o 2 mesos, aquesta cavitat subterrània s'omple, sobreeixeix i així fa que puguem veure com brolla aquesta font màgica que tenim ben a prop de Terrassa. Això és tot des del temps del nacional.cat. Que vagi bé.